que ho Yamaha. De què? De Yamaha. Yamaha, per la meua Yamaha. Això, David? Doncs esta sí que està guapa, mare. 207 euros, saps? Però està xula manta, Què és això, David? Quina és? La R1 nova. Per oferta, patí. No, esta no. Estem així veient les motos. Este és Nano. Diuen Nano. Està ahí. És mecànic. I això quina és? La Diabel. La moto... Anem a veure una exhibició de quads en David.